Wake up. Bueno, estem acabant la visita a Sukhothai d'una manera relaxada, com podeu comprovar. Aquí que anden en bicicleta. Sawadee Cup. Hello, Sawadee Cup. La gent molt simpàtica. I bueno, molt content d'haver vingut aquí. Albert. Sí. Ha estat bé estar aquí, Recomanes Sukhothai o no? Sí? Com a estrella. Bueno, ara ens estem perdent per aquí, que no sabem ni on anem. Però bueno, en plan passeig i relaxats i contents. Tornarem a les bicicletes que hem llogat, tornarem cap a la guest house i a les 10 anirem cap a l'estació, buscar el tren, l'Albert cap a Chiang Mai i jo cap a Bangkok una altra vegada. Vine. Això? Ah, sí? Vale, doncs donarem la volta. Tu? Vinga, petó.